Airbnb és una plataforma global, un web que opera a nivell global i que actua a tall de tauler d'anuncis, bàsicament. És un gran tauler d'anuncis tecnològic en el que els usuaris anuncien i busquen de manera lliure, sense que la plataforma intervingui en les condicions de la reserva, ni en el preu, ni en les condicions. Tot això s'acorda directament entre un anfitrió, un usuari anfitrió que ofereix allotjament, que ofereix espai, i un viatger que està buscant una determinada experiència. El que fa la plataforma és proveir un entorn tecnològic de confiança, de transparència i de traçabilitat. Perquè bàsicament perquè s'aconsegueixi una relació de confiança entre dos desconeguts totals en un temps rècord. O sigui, no és tan obvi que tu obris la porta de casa teua, del teu espai privat, a un viatge del Canadà, per exemple. Tal qual, perquè et truca, no és tan obvi. Per fer-ho necessites una tecnologia que t'asseguri una verificació de perfils, que t'asseguri pagament a compte bancari i traçabilitat del pagament, que t'asseguri un seguiment 24 hores, que t'ofereixi una assegurança, i això és el que ofereix la tecnologia, això és el que ofereix Airbnb. Hi ha aquest debat de si la gent és que marxa simplement o la gent accepta les pujades de preu o si hi ha una substitució, és a dir, també hi ha una part que no és exactament turisme, però sí que és presència de gent que ve a viure a Barcelona, gent que lloga un pis, no? Lloguer més estacional, gent que potser té un contracte normal, que no és un habitatge d'ús turístic, té un contracte via la llei d'arrendaments urbans, però que lloga tot l'any i ve només doncs, 3 caps de setmana a l'estiu o ve a passar 2 mesos, no? Però com que té un sou més alt, per exemple, i pot assumir aquest lloguer més alt, doncs lloga el pis. No? I això és un pis que està buit pràcticament tot l'any i que ve gent com a segona, tercera, quarta residència, perquè Barcelona és una ciutat de moda i interessa venir, no? com a espai d'oci. I això també està passant. I això no són habitatges turístics, no estan comptabilitzats com això, però sí que és un tipus de lloguer que no és per gent que està vivint a Barcelona i que també resta places. Però al final els habitatges que hi ha a Barcelona són limitats i els usos que s'hi donen, no? L'ús residencial està renyit amb l'ús turístic. I després hi ha tot el tema de l'economia col·laborativa, d'Airbnb, que també aquí té un impacte important, potser no central, però sí que té un impacte important en, no? No tant la persona que lloga una habitació de casa seva, sinó tots aquests habitatges sencers que s'estan llogant per Airbnb, no? Que sembla que la xifra era 53% dels habitatges que es lloga tot el pis sencer. Llavors això no és economia col·laborativa, això no és que t'estigui ajudant a pagar lloguer, sinó que això és que tu estàs fent ús del teu habitatge com a habitatge d'ús turístic i no estàs fent via llei d'arrendaments urbans ni hi estàs vivint tu, no està donant vida a una... No està complint la seva funció social d'habitatge, que és que hi visqui gent, sinó que estàs fent un ús, no, un negoci que és Airbnb. Altres plataformes, i parlaré d'Airbnb perquè jo crec que a tothom li agrada que sempre acabi tenint aquest nom, però han aparegut en els darrers anys plataformes que distribueixen el que ells diuen economia col·laborativa. En realitat és una economia submergida, clarament el col·laboratiu és una cosa, i quan generes negoci amb un bé que tens és un negoci com un altre. Una altra cosa és que l'hauries de legalitzar i no el vulguis legalitzar perquè et surti més a compte no pagar impostos, o et surti més a compte no complir una sèrie de normativa que hagis de complir, no? Però apareix aquest fenomen i comença paral·lelament a créixer aquesta tipologia de molèstia del turisme en certs segments de les ciutats, no? I a més és una mica pervers, perquè el propi veí, que és el que es queixa dels pisos turístics il·legals, acaba sent, que no vull dir que sigui el mateix, però el veí que es queixa de pisos turístics il·legals, però el veí també és el que posa a distribuir en aquestes plataformes el pis turístic il·legal, no? I un bon exemple és la Barcelona. No sé quantes vivendes hi ha a la Barceloneta, però jo recordo que hi havia, si no recordo malament, hi havia, en depèn quines èpoques, 700 pisos turístics distribuint-se a través d'Airbnb
poder-se utilitzar turísticament, no? Són molts 700, eh? Hi havia 70 legalitzats, hi havia 700 no legalitzats, i això, aquests no els posem, als empresaris, aquests els posen els veïns. Has de ser propietari d'un pis o propietari o lloguer d'un pis per poder distribuir això turísticament. No és un model de negoci, doncs, molt concret. Les ciutats es troben que han de gestionar un impacte turístic que no tenien controlat i que se'ls ha desmadrat, jo diria, a causa de l'aparició d'aquest tipus de model i de la incapacitat dels governs de regular aquest tipus d'activitat, o la falta de valentia, depèn com tu mires. Hi ha països, doncs, que si no volen, depèn quin tipus de... que passi depèn quin tipus de negoci o alguna cosa a internet, el que fan és ho bloquegen, no? Llavors em diuen, no podem posar portes al camp. Jo crec que sí, jo crec que en realitat, si som valents, podem ser efectius i podem trobar maneres de regular, ordenar, i si algú no està disposat a treballar només en pisos turístics legals, el que poden fer és perfectament bloquejar-ho. Hi ha un think tank de Barcelona que aquesta mateixa setmana ha publicat un estudi en el que han esbrinat que un 40% de les llicències d'habitatge ús turístic a Barcelona, i en algunes zones fins al 80% de les llicències, estan en mans d'hotelers, d'empresaris hotelers. Llavors, aquesta distinció entre l'actor professional i l'actor no professional, i com la normativa i les polítiques públiques han tendit a protegir el professional o a entendre aquesta activitat com a professional en contra de els particulars i els interessos dels particulars, és una qüestió clau per entendre aquesta conversa a Barcelona. L'Associació d'Apartaments Turístics de Barcelona, Apartur, representa el sector dels apartaments turístics a Barcelona i la província. Toquem alguna cosa de Sitges i el Maresme. Jo sóc la gerent de l'associació i representem a 232 empreses que representen uns 7.500 apartaments a la ciutat de Barcelona. Perquè tingueu una idea, l'oferta legalitzada és de 9.600 apartaments, doncs a la vora de 7.600. Has de comptar que el 60% són 70% empreses gestores. Perquè com que la llicència va en nom d'ells, ells són els titulars de les llicències, són els primers interessats també, a part de que els gestioni un tercer, d'estar informats i assessorats de primera mà. Nosaltres defensem a l'associació el tema de la legalitat i, de fet, els nostres associats en tenim moltes sol·licituds d'empreses, persones particulars que es volen associar, no tenen cap llicència, però volen explotar el seu pis. Nosaltres no el representem. No donem la cara per ningú que no tingui llicència. Però entenem que hi ha una demanda d'aquest tipus d'allotjament, i si hi ha la moratòria i no permeten créixer, entenem, no estem d'acord, però entenem que aflorin pisos il·legals. Això és un tema que va passar a Ciutat Vella. A Ciutat Vella no donar més llicències no és possible tramitar des del 2004. Actualment sempre hi ha hagut 614 llicències. El que s'ha aconseguit és que aflorin pisos il·legals perquè la demanda està. Llavors nosaltres sempre hem advocat per un creixement responsable i s'ha treballat conjuntament amb l'Ajuntament per aconseguir aquest creixement responsable amb uns paràmetres, amb unes condicions, però que l'oferta, no, al final la demanda la tens i la gent vol venir a Barcelona i allotjar-se en un apartament turístic, sobretot les famílies. Tenim un percentatge molt alt de famílies. Nosaltres només podem treballar, nosaltres per exemple treballem, som membres de Turisme Barcelona Apartur, que és la plataforma de l'allotjament legal. Jo tot el que sigui activitat legal hi puc col·laborar. El que no puc treballar, el que no puc col·laborar és amb empreses, entitats, institucions que no siguin legals. Tu diràs, bé, és legal, sí, però té una discrepància en aquest moment formal amb la ciutat de Barcelona, per tant jo no puc col·laborar amb ells, això és d'ofici. És a dir, si algun dia clarifiquen l'endemà, és a dir, jo treballo amb Apartur, cap problema, i estem inclús millorant elements de donar informació
els apartaments que ells tenen per informació de Barcelona. I per tant això, encantat, crec que és bo, és útil, reforça precisament aquests missatges que dèiem abans de convivència. I per tant, conjuntament els donen informació a Barcelona. És a dir, jo tinc aquest tipus d'informació que un pugui trobar-se en un apartament que està legalitzat i que li permet saber millor on està visquent, informació del seu barri o informació d'on està allotjat, de quin tipus d'oferta cultural o gastronòmica o que sigui, el que no puc fer és una d'aquelles plataformes que avui per avui no hi ha un acord, una entesa amb la ciutat. Jo crec que això és obvi. Tenim moltes plataformes digitals que fan de mediació. Aquí la llei catalana de turisme diu que no es pot fer d'intermediari per oferir una oferta il·legal i, per tant, en totes les plataformes es va comunicar només arribar, no? Això ho vam promoure, de fet, des d'aquí, el fet de comunicar a totes les plataformes que havien de retirar els apartaments turístics il·legals o, si no, ens havien de facilitar les dades, per tant, d'operar com a... d'intervenir com a administració pública. Algunes d'elles ho van fer, d'altres no, llavors es va començar un procediment de multa. I a partir d'aquí s'han tingut diferents reunions amb les diferents plataformes, inclosa Airbnb. De fet, fa poc es va anunciar, no?, aquest acord amb moltes de les plataformes que retirarien els apartaments turístics il·legals i també es passaran les dades d'aquells apartaments turístics que es pengen amb número de llicència per comprovar si aquesta llicència és la del pis que s'està ofertant, no? Vam veure també així fa com uns mesos que els veïns van fer una acció en un pis que era d'una xarxa de 13 pisos turístics que ofertava el mateix administrador d'aquests pisos turístics, que feia servir una mateixa llicència per publicitar tots els pisos i, per tant, molts d'ells, per tant, estem parlant de pisos il·legals. Aquí això, igual, sí que s'ha arribat a un acord amb moltes de les plataformes i, en canvi, Airbnb, tot i les diferents reunions que hi ha hagut amb ells, es nega a una cosa que és molt bàsica, que és el que els estem demanant, que és que compleixi la legalitat, igual que tothom. Un cop tu compleixis la legalitat, pots arribar a diferents acords, no?, en base al que penses que necessita la ciutat i demés. Però el mínim bàsic imprescindible és que l'operador compleixi una legalitat que ha de ser igual per tothom. Si demà desapareguessin tot l'habitatge d'ús turístic a Barcelona, els preus de l'habitatge no baixarien. El problema de l'habitatge estaria exactament igual. I això és un fet que no te'l negarà ningú. Si pensem que hi ha aproximadament uns 2.000 pisos turístics entre legals i il·legals, i pensem que la població actual de Ciutat Vella està una mica per sobre de les 100.000 persones, tenim 2.000 habitatges que han desaparegut del parc d'habitatge. Si de cop i volta aquests 2.000 habitatges poguessin tornar al mercat, segurament el preu mitjà de lloguer es veuria reduït clarament. Per tant, pretendre que l'activitat turística no té res a veure amb la gentrificació és una ingenuïtat o un intent d'engany, ho sento molt, però no es pot defensar això clarament. Amb això jo no vull dir que la gentrificació sigui efecte exclusiu del turisme. Aquí hi entren molts elements. Barcelona té un historial d'especulació al llarg de tota la seva història impressionant i, òbviament, és més complexa. Però, en aquest sentit, en general, en qüestions de gentrificació, la indústria turística funciona com a catalitzador i accelerador d'un procés gentrificador molt i molt complex. Nosaltres apostem per integrar-te dintre d'una comunitat. El turista, molts turistes el que volen és sentir-se com un barceloní. Estar en una escala de veïns, lògicament respectar la comunitat i poder comprar el comerç de proximitat. Una persona quan entra a l'apartament de seguida, no?, s'interessa el comerç que té a la vora. Entonces ahora hay un tiempo, hay un momento en el que empieza a estar discutido en muchos lugares el turismo de masas. El turismo all included, el turismo de rebaños, y lo que se busca es personalizar el turismo. Esto es un tema clave, digamos, la personalización de la experiencia turística. Porque los muchos estudios de marketing que se hacen al respecto demuestran que muchas veces los turistas empiezan a estar cansados de los turistas. Y que el turismo
puede tener por ahí una vía de agua importante, digamos, por su propio crecimiento, por la propia masificación que genera esa industria en determinados sitios. Entonces, lo que se está intentando vender cada vez más es la experiencia turística. Te voy a poner un ejemplo muy claro al hilo de lo que me planteas tú. Contra el hotel, contra la colmena del hotel, ese lugar en el que tradicionalmente se han alojado los turistas, tu casa. Ir a tu casa. Estar aquí, en tu casa, y vivir esa experiencia de viaje desde una perspectiva muy diferente a la que vivirías en un hotel donde todas las habitaciones son iguales, donde todos los desayunos son iguales, y en cambio, si el turista viene a tu casa, y ahí, de ahí el éxito, también por el precio y también por su enorme inteligencia a nivel de promoción internacional, Airbnb, HomeAway, Wimdu, todas estas empresas son muy inteligentes a la hora de promocionarse, porque promocionan dos cosas: esa experiencia personalizada, es decir, apelan permanentemente a que te salgas de la masa, a que no seas un borrego, a que no seas un turista borrego, y a la vez apelan a una cuestión mucho más perversa, que es la cuestión colaborativa, la cuestión solidaria, la cuestión de que ellos están haciendo un bien en las ciudades donde se implementan, a la gente que puede alquilar sus casas y así llegar a fin de mes. Cosa que se ha demostrado en diferentes acciones y estudios que es absolutamente falso.